Hola, hola, catecistes! Com que el Festival de Barcelona Novel·la Històrica ja ha començat, tenia moltes ganes de convidar al canal un altre dels seus veterans col·laboradors. Bon dia, Martí Gironell! Què tal, com estàs? Gràcies per convidar-m'hi. Expliquem primer de tot que ets escriptor i periodista. Has treballat a Catalunya Ràdio i a TV3 i col·labores habitualment amb diversos mitjans de comunicació. Sí, senyor. Els teus llibres han sigut traduïts a diversos idiomes i han guanyat premis com el Néstor Luján de novel·la històrica o, més recentment, el 38è Premi de les Lletres Catalanes Ramon Llull. Enhorabona. Moltes gràcies. I per què he dit que ets un veterà del Festival de Barcelona Novel·la Històrica? Doncs perquè fa anys que participes i moderes taules rodones i organitzes rutes literàries per Barcelona. Sí, Enguany, malauradament, totes les activitats del festival seran virtuals, però tinc entès que els lectors que vulguin passejar per la Barcelona del passat encara poden seguir, com deien allò del Monso CCA, el sensual sonido de tu voz. Sí, de fet és així i gràcies a la tecnologia que des del confinament cap aquí ha format part de les nostres vides i evidentment en formarà part durant molts anys més. Hem creat, els vaig suggerir a l'organització que aquest any, com que pintàvem bastos i com que tothom ens deia que la segona onada ens podria afectar de ple durant la celebració de la Setmana de la Novel·la Històrica, que ja sabem sempre que és la primera setmana de novembre, els vaig proposar de fer les rutes, els itineraris literaris igualment, però en format podcast. És a dir, qualsevol persona pot accedir a la pàgina web de la Setmana Novel·la Històrica de Barcelona i trobarà l'enllaç on es pot descarregar el podcast i, per tant, seguir ell o ella mateixa des del seu mòbil aquesta ruta que també està molt ben senyalitzada en el mapa, en cada lloc on s'ha d'aturar, com fèiem els altres anys de manera presencial, que començàvem a les 5 de la tarda el dimarts o el dijous o el dissabte, que fèiem 2 sessions al matí-migdia, i érem un grup de 40 persones que anàvem resseguint aquesta ruta. Jo treia els llibres de la motxilla, els ensenyava, què l'havíem triat, per què aquesta novel·la, on ens aturàvem, i relacionàvem l'espai físic de Barcelona on ens aturàvem amb un fragment que aparegués a la novel·la, i llavors continuàvem. Això es podrà fer igualment aquest any. De fet, això es pot fer ja pràcticament des del cap de setmana, que és quan va ser operativa la pàgina web. Per tant, durant tota aquesta setmana es pot fer servir aquesta ruta en versió podcast. Fantàstic. I també tinc entès que de tota manera participaràs també en una taula rodona. És una d'aquelles, diguéssim, trobades literàries de la Setmana Novel·la Històrica que et permet fer, tocar diversos pals, no? De vegades hi ets convidat com a autor perquè tens novetat, no? I en aquest cas, diguéssim, que toco els 3 pals. És a dir, faig la moderació d'una taula, com tu bé dius, amb l'Alfred Bosch i Antoni Soler aquest dimecres a les 5 de la tarda. Ens podreu veure perquè nosaltres sí que hi serem físicament a la Sala Moragues del Centre Cultural del Born, i la nostra conversa, que girarà al voltant de la Barcelona del 1714, l'un va ser el comissari de l'exposició del tricentenari d'ara fa precisament 6 anys, explicant i rememorant tots els fets del 1714. L'altre, l'Alfred Bosch, va fer, com bé sabeu, la trilogia del 1714, i per tant, a partir d'ells dos reviurem i intentarem entendre i encara aprofundir en més claus per entendre el 1714. Ho podrem fer, com dic, nosaltres en directe allà, però això es retransmetrà a través de streaming i ho podreu seguir des de casa. Aquesta és una de les activitats en les quals col·laboro. L'altra, com dèiem, a través del podcast de l'itinerari literari, i el tercer, com a autor de Paraula de Jueu, que és aquesta novetat que és al carrer des de principis de setembre, com aquell qui diu, en el festival aquest Cronos que munta en Màrius Serra i que ens congrega tota una sèrie d'autors de novel·la històrica i que proposa un joc també amb els lectors a partir d'endevinar una data on estigui ambientada la novel·la, no? En el cas meu que ens ocupa del Paraula de Jueu, estem parlant del segle XIV, de la Barcelona medieval i de la Catalunya medieval.
Déu-n'hi-do. Haig de reconèixer que jo, des de fa anys, no em perdo cap edició del Barcelona Novel·la Històrica, de manera que encara que sigui virtualment, ho faré. I reconec que el Cronos del Màrius Serra no és gens fàcil, Jo vaig intentar-ho i... És molt difícil, sí. Jo hi he participat diverses vegades com a autor, que et proposa anar-hi, llegir un fragment de la novel·la i que llavors els que assisteixen com a públic tenen un paper i han de fer les seves anotacions i les seves càbales, mai tan ben dit, per intentar d'aproximar-se a un any, i és realment complicat. Però vaja, el premi també s'ho mereix perquè són els llibres signats de tots aquests autors que anem desfilant i que també participem en aquest concurs, que lliga la història amb la cronologia, amb la literatura, i trobo que està molt bé tot plegat. Doncs ja ho sabeu, preneu nota, assistiu encara que sigui virtualment i no us ho perdeu. Val la pena. Ara sí, has parlat de Paraula de jueu, la teva nova novel·la. Recordem que aquest 2020, més de 10 anys després de l'èxit de la primera part, El pont dels jueus, tornes a viatjar a l'època medieval de la teva vila natal, que és Besalú. Més concretament, al 1337 després de Crist, si no m'equivoco. Sí. L'any que es van iniciar les obres de reconstrucció del pont, destruït per una riuada 300 anys després de ser aixecat. Sé que t'han preguntat moltes vegades si escriuries una segona part i que es faci realitat deu ser molt emocionant, sobretot per tu, oi? Sí, perquè, a veure, pensa que quan jo vaig començar a promocionar El pont dels jueus, era la meva primera novel·la, era la meva primera incursió, diguéssim, en la literatura en català i em feia molt de respecte. I llavors, clar, veure que agrada tant, que hi ha molts lectors, que vas a fer presentacions i després clubs de lectura i que tant els llibreters, llibreteres com bibliotecàries et diuen que el llibre té molt bona acollida, en el cas de les biblioteques que hi ha llista d'espera per usuaris que se'l volen endur cap a casa per llegir, i que això es va mantenint durant 13 anys, des del 2007 fins al 2020. Mira, la setmana passada vaig rebre la 10a edició en butxaca, que sumen 30 en total, les que s'han anat fent amb tapa dura, amb butxaca, amb lectura plus, que són aquelles gruixudes amb lletra gran per a les persones que tenen dificultats a la vista, el còmic... Bé, més de 30 edicions, per tant, del Pont dels Jueus. A mi, qui m'hauria dit, el 2007, que veuria tot això, no? Però sí que és veritat que quan n'estava parlant de la novel·la, quan anava a fer aquestes presentacions, aquests clubs de lectura, sí que tenia molt clara aquesta continuació, perquè per mi és una continuació natural, Paraula de jueu, del Pont dels Jueus, perquè el Pont dels Jueus és la novel·la de la construcció del pont de Besalú i Paraula de jueu és la novel·la de la reconstrucció del pont, en el sentit que, com tu bé apuntaves, que Pere Baró, aquest mestre d'obres que surt tant a la primera part com a la segona, veiem en el Pont dels Jueus que arriba perquè la Vila Reial de Besalú li fa l'encàrrec de reconstruir aquest pont que una riuada se l'ha endut. I quan arriba, li donen per llegir el que li expliquen que és una mica el manuscrit que va escriure el fill del primer constructor del pont explicant les vicissituds que hi havia hagut al voltant de l'aixecament d'aquella obra, no? I nosaltres, com a lectors en el segle XX, podríem dir, acompanyem a Pere Baró en aquesta lectura de què va passar en aquell moment, no? I quan Pere Baró tancava el llibre i acabava de llegir, s'acabava el Pont dels Jueus. Per tant, és això que jo dic, home, hi havia... Potser no, la paraula no és la necessitat, però sí que hi havia, com a mínim, per la meva part, la voluntat de que la història continués perquè Pere Baró havia arribat a Besalú per fer una feina i havíem de veure com era aquesta feina, com es desenvolupava aquesta reconstrucció, no? I és el que he estat fent durant tot aquest temps, documentar-me molt per mirar de vestir un relat, una aventura medieval en ple segle XIV per veure com va aquesta reconstrucció física, pedra a pedra d'aquest pont, però alhora també, perquè ja sabia que aquesta època era convulsa, com va l'apuntalament d'un altre pont d'entesa entre dues comunitats que s'estaven començant a enfrontar, com és la cristiana i la jueva, no? I és el que hi ha a Paraula de jueu, en aquesta continuació natural. Em va molt bé que hagis tret el tema, perquè precisament no només ens submergeixes en la realitat i els costums de l'època, sinó que també ens descobreixes tota mena d'anècdotes culturals, històriques. La meva part preferida, per exemple, ha sigut l'homenatge que fas al poder de la paraula, dita, escrita i promesa també.
Sí, Jo també em va fer molta gràcia perquè jo també dono la meva paraula de missa quan un llibre m'agrada. Sí. És important. Però fixa't amb això que has dit tu, no? El recuperar, el revaloritzar la paraula i la seva força, la seva simbologia, el que atresora una paraula ben dita o mal dita, perquè hi ha una intenció al darrere, tant si ho dius per bé com per mal. I gràcies a haver parlat durant moltes estones amb en Manuel Forcano, un gran coneixedor de la tradició i de la cultura jueva, em va fer adonar de la importància de la paraula en la cultura jueva i també en aquella època a partir d'un llibre que surt a la novel·la, que és el llibre de la creació. És un llibre, el Sefer Yetzirah, que ras i curt el que fa és atresorar la fórmula a partir de combinar 22 paraules, la fórmula per crear vida, no? I llavors, clar, ella em deia, imagina't com n'era d'important la paraula en aquella època que fins i tot hi havia una tradició, una cultura, una comunitat, la jueva, que creia que hi havia una colla de savis que tenien a les seves mans, a partir de dir aquestes paraules, de pronunciar-les, de crear vida, de generar vida, no? I, de fet, una de les coses que m'ha deixat de passar de moniato és descobrir que expressions com abracadabra, la típica abracadabra, vinguin de l'hebreu. Exacte. Això és una de les descobertes que em va fer en Manuel, perquè precisament per il·lustrar això que estem dient, no? Que aquesta expressió, que dita correctament és abracadabra, i que després, diguéssim, arriba als nostres dies amb el abracadabra i que surti el famós conill del barret del mag, doncs arrenca d'aquesta època i vol dir aniré creant mentre vagi parlant. Una pregunta, Martí. Tu has llegit Harry Potter? No. No passa res. És T'haig de confessar que em feia molta il·lusió llegir-me'l i vaig entrar i no vaig poder continuar. No hi connecto, noi. No pot connectar amb tot. Per què? Per què ho dius, això? Ho pregunto perquè la J.K. Rowling va variant d'aquesta expressió. Ella l'anomena Avada Kedavra en un conjur que, de fet, és assassí. És el conjur per matar, destructor. I clar, dic, és que és tot el contrari del seu significat original. Em va xocar molt. Però té molt a veure també amb el fet aquest que depèn de com diguis les paraules, poden generar vida o poden generar mort. És a dir, la novel·la, Paraula de jueu, també he intentat abordar aquest concepte en el sentit de dir hi ha un personatge, que a més va existir, que era el lloctinent del Batlle Reial, en Guillem Sant Feliu, que precisament a partir de manipular les paraules, a partir de generar rumors, allò que ara en diem fake news, és a dir, de crear un relat que no és cert i que ell ho sap, per tant, de tergiversar les paraules i el seu significat, el que acaba aconseguint és, primer, crear una ombra de sospita i de dubte sobre el veí, el jueu, l'altre, la comunitat enfrontada. I aquesta ombra de dubte acaba generant un odi que està a un pas de la violència i que generarà mort. Per tant, tot plegat a partir d'un mal ús o d'un ús volgut i interessat de les paraules. Per tant, no estaria tan desencaminada aquesta fórmula que també la J.K. Rowling, com tu deies, tergiversa, és a dir, capgira les paraules per justament tenir el sentit contrari. Entronca amb això que dèiem de l'immens poder que tenien les paraules, però que amb els anys s'ha anat desvirtuant aquesta força, aquest poder, no? Jo el volia reivindicar a partir no només del títol, Paraula de jueu, sinó també amb tot el que va sortint a la novel·la, tant des de la vessant d'en Kim, que no deixa de ser un personatge que, diguéssim, que l'acompanyem en aquesta novel·la també de creixement, de formació, i el anem veient créixer, sobretot intel·lectualment, no? Espiritualment també, però veure i fer-nos adonar tots plegats com n'és d'important de tornar a situar la paraula i el seu poder i el seu valor en el centre de les nostres vides, no? I això trobo que fer-ho a través d'una novel·la, que al capdavall són paraules, era un repte, no? Uau, i superinteressant, M'agrada que hagis parlat també de l'evolució del Kim, perquè precisament una de les preguntes que volia fer-te és que això, veiem com aquest personatge arriba a la Barcelona del segle XIV i es troba una ciutat, és que plena de vitalitat, però cruelment inhumana, perquè veure-la a través dels seus ulls, això m'ha resultat molt impactant. I la meva pregunta és, si poguessis viatjar a les diferents èpoques sobre les que has escrit, et quedaries a viure aquesta Barcelona del Kim? Quedar-m'hi a viure no, perquè no, a veure, clar, si formaves part d'un determinat estament social,
estava molt bé. Però si no, realment les passaves molt magres. Hi ha diverses èpoques que m'agradaria reviure i poder-les conèixer. Per exemple, jo em vaig documentar molt per fer una novel·la ambientada en el Neolític, que es diu El primer heroi, i que arrenca d'una comunitat que hi havia hagut al costat de l'estany de Banyoles i que és una època que està molt ben documentada però molt mal divulgada, diguéssim, no? I això m'ho deien els mateixos investigadors de l'època i coneixedors de l'època, arqueòlegs i antropòlegs, entre ells l'Eudald Carbonell, que em va ajudar molt. Per tant, és una època que m'agradaria molt veure-la amb els meus propis ulls, tot i que també era molt crua i molt dura. I una altra època també és a principis de segle XX, a partir de la novel·la que vaig fer sobre el Pare Ubach, l'arqueòleg, que és un monjo que se'n va cap al Pròxim Orient Bíblic, el que és ara Iran, Iraq, l'antiga Babilònia i Mesopotàmia, però en aquella època, a partir de les fotos que ell va fer, veus tot un paisatge molt evocador i que també, evidentment, que estava ple de perills, com a tot arreu, però que m'hagués agradat poder-lo veure i viure. Lligant amb tot això, em va agradar veure que a la dedicatòria online que trobareu a la web de Grup 62, de Paraula de Jueu, dius: teniu a les mans la possibilitat de fer un viatge en el temps fins a una època en la qual el poder de les paraules, la força de les conviccions, l'amor i el respecte et podien canviar la vida. Vull pensar que, tot i que la intolerància i els enfrontaments segueixen bastant actuals, sí, tot plegat també és aplicable avui en dia. És a dir, que la lluita de l'Ester i el Quim encara continua, oi? Sí, és que aquesta és la voluntat, a mi m'agrada molt que hagis fet aquesta lectura perquè és realment el que volia transmetre. És a dir, abans ho dèiem, no? A través de la documentació intentes vestir tot un relat perquè el que vols és agafar-vos els lectors i fer-vos fer aquest viatge en una època, perquè trobis el cas de trobar com si t'hi trobessis realment, com si fessis aquest viatge en el temps, com si pugéssim en aquell cotxe de Regreso al Futuro i ens anéssim al segle XIV per veure allò, viure-ho a través dels ulls de la gent que va patir aquella història, no? Per tant, per mi això és molt important. I, clar, evidentment, el que és molt important és entendre què va passar a partir dels marcs mentals de la gent d'aquella època. Això no vol dir, com tu bé dius, que un cop has llegit tota una sèrie de vicissituds no puguis veure que, coi, allò es pot tranquil·lament extrapolar als nostres dies, perquè, evidentment, si tu tens ganes de conèixer l'altre, si tu tens la voluntat de voler conèixer què hi ha darrere del que pensa diferent que tu, del que parla diferent que tu, del que té el color de pell diferent que tu, és el que passa. Vaja, el que ha anat passant i s'ha anat repetint al llarg de la història en el que hem anat vivint, no? I fins als nostres propis dies. Per exemple, a casa nostra, què passa amb els que pensen ideològicament diferent, no? Que estan a tripes a treure. Però si tu tens la voluntat, des del respecte, des de l'amor, de voler conèixer l'altra opció, l'altra opinió, doncs t'asseuràs i realment hi haurà aquesta entesa, hi haurà aquest diàleg. Però si ja partim de la intolerància, de la voluntat d'imposar la teva veritat sobre l'altra, perquè creus que la teva és la veritat en majúscules, anem malament. Doncs Martí, em quedo amb aquest missatge, em quedo amb la força de la paraula, la voluntat de l'entesa, la força de la tolerància i l'amor, i de veritat desitjo que el Festival Novel·la Històrica de Barcelona tingui èxit, tot i que s'estigui fent virtualment, i doncs molta sort amb el llibre. Moltes gràcies per convidar-me a la teva finestra, espero que sí, i salut i cultura. Fins a la propera, adeu! Salut, vagi bé.